cridar a la comunicació audiovisual, però volia algú més tècnic i doncs vaig escollir la enginyeria. De sempre m'ha agradat medicina i tal, però a mi el de deixar les mates, física i tot això, no veia clar. I llavors vaig dir, bueno, vam mirar el pla d'estudis, aviam, i ho barreja tot superbé. Perquè des de petit sempre m'ha molat els ordinadors, l'informàtica i tal, i veient que aquí la podien oferir en anglès i que seria com una mena d'educació més renovada, ens han dit, doncs m'he motivat i vinc fins aquí. Y entonces luego dije, vale, pues voy a ver dentro de España. Y este en Madrid y en Barcelona. Y me cogieron en las dos, pero yo quería irme. Bueno, potser per proximitat y no hi ha més motiu. Porque muchas universidades te especifican mucho o por la ingeniería o por la medicina y creo que aquí te dan como la oportunidad de escoger qué es lo que quieres hacer tú. Bueno, para una serie de circunstancias voy a salir tornar aquí, sobretot pel tema pràctiques i tot això, que està molt millor. Vaig veure que hi havia hospitals que m'interessaven més. Perquè jo volia estudiar enginyeria informàtica en anglès, o sigui, la volia fer en anglès la carrera sí o sí. Llavors, l'únic lloc on la podia fer sense pagar, òbviament, i que fos públic, era aquí a la Pompeu Fabra. Vull estar tranquil·la, vull fer-ho amb calma, vull que m'agradi, perquè no m'agrada fer les coses sense ganes, em desanima un muntó. Que no sigui tan estressant com el segon de batxillerat i coneixessin nou.